La pròrroga i la decisiva tanda de penals varen ser el tram més vist d'un partit que va representar que IB3 fos dissabte el canal autonòmic més vist d'Espanya. La final va ser seguida per 123.000 espectadors amb puntes de quota de pantalla que varen arribar al 20% dels penals. El partit va tenir un seguiment de 58.000 persones amb una quota del 15%. Familia, había ido muy bien. La gran audiència de la final de Copa va coronar un cap de setmana en el qual IB3 va fer una programació especial que va començar divendres amb l'emissió del programa De l'Infern al Cel. Dissabte la cadena va tenir un 11,5% de quota i més de 200.000 persones varen veure el canal autonòmic en qualque moment. IB3 també va registrar més de 300.000 visualitzacions a les xarxes socials. Increïble. IB3 Televisió també va obtenir una gran resposta a través de les pantalles gegants instal·lades a diferents localitats de Mallorca. Més de 6.000 persones es varen acostar a seguir la final per IB3 a les zones habilitades a municipis com Artà, Sant Cervera, Andratx, Santa Maria i Alcúdia. Un seguiment extraordinari de l'afició mallorquista.